Aquesta setmana els sindicats educatius han convocat 3 dies de vaga contra l'avançament del calendari escolar previst per al curs vinent. Consideren que la decisió s'ha pres unilateralment i no s'ha consultat. A més, asseguren que la posició del conseller és prepotent, poc dialogant i immobilista, cosa que impedeix una negociació. També hi ha malestar per altres qüestions, com que els professors hagin d'acreditar el C2 de català o els canvis als currículums de primària i secundària o l'eliminació de la filosofia al temari, entre d'altres. És per això que es preveu un alt seguiment de la vaga, ja que compta amb el suport de tots els sindicats. Per la seva banda, el Departament d'Educació ha establert els serveis mínims que hauran de complir els centres educatius que segueixin la vaga aquests pròxims dimarts, dimecres i dijous. Els centres d'educació infantil, primària i secundària hauran de tenir un docent per cada 3 aules, a més d'una persona de l'equip directiu, mentre que l'educació especial i a les llars d'infants haurà de treballar el 50% de les plantilles. També haurà de treballar la meitat del personal del menjador, servei d'acollida i extraescolars. A final de mes, el 29 i el 30, es preveuen 2 dies més de vaga.